Sabeu que dins de la col·lecció del Museu Marítim de Mallorca trobem una caixa de mariners? Es tracta d'una peça que avui en dia està custodiada per l'amic de la mà Antoni Juncosa i bueno, aquest tipus de peça servia com a portal a l'equipatge que els mariners portaven per fer les llargues travessies a partir del segle XVII i XVIII. En aquest cas ja trobem un element molt curiós que és una pintura. Per tant, parlem d'una caixa policromada que l'escena pintada surt a la part interior de la tapa i es troba representada en mite bíblic de Judit i Holofernes. En aquest cas, pues, apareix representat una Judit i la seva criada decapitant el general Judit i Holofernes. Molts autors han interpretat que amb aquesta escena el que es volia, per un general, era castigar a l'home i donar a conèixer, diguem-ne, el poder que tenia la dona sobre l'home. Interpretant una mica aquest mite relacionat amb la mà, pues, s'ha interpretat que era que les dones dels mariners que quedaven a terra pues, a lo millor podien demanar a l'artesà que fes aquest tipus de mite per recordar-li al mariner que no fos infidel durant la seva travessia i per tant pues, que se'n recordés de les conseqüències que podia tenir en el cas de que no respectés pues, el matrimoni que tenia amb la seva dona. Aquesta caixa de mariners té un alt valor patrimonial perquè ens parla de la història de la mà des d'una perspectiva més quotidiana, a partir de la vida, del dia a dia dels mariners i per això des del Museu Marítim de Mallorca pues, hem volgut recuperar-la.